Aquest partit era una gran oportunitat pel Sots 21 masculí nivell A1. Aquest equip encapçala la llista de la classificació, però si guanyaven aquesta batalla es convertien en campions matemàticament. Als primers minuts el Club Claret va saber mantenir-se ben a prop del seu contrincant en el marcador, però aquesta situació va durar ben poc. El grup de Cardedeu de seguida va saber augmentar la seva diferència. Una diferència que cada vegada augmentava més fins a arribar a tenir 22 punts per sobre del contrincant. Els jugadors anaven agafant confiança i cada vegada veien més a prop la victòria. Malgrat tot, els visitants van saber reconvertir la situació i van aportar el toc d'atenció al partit. El públic del Cardedeu, que fins ara estava relaxat, va sentir el neguit de cop cada vegada que l'equip contrari anava retallant la diferència. El temut empat a 64 va arribar en els últims minuts de partit. L'ambient aleshores no podia ser més tens. Oportunitat pel Claret de trencar l'empat a favor seu amb dos tirs lliures. Dels nervis del moment, el jugador no va tenir èxit en cap de les dues oportunitats. Jugada sense pena ni glòria del Cardedeu, mentre el rellotge anunciava els darrers segons del partit. I la darrera jugada del Claret els va situar en un punt per sobre del Cardedeu, trencant la gran il·lusió que el nostre equip havia dipositat en la jornada. Impotència i molta ràbia dels jugadors locals, però amb la sensació d'haver jugat un molt bon partit. El Cardedeu, però, es manté la segona posició amb 45 punts i encara amb moltes oportunitats d'aconseguir la victòria.